És evident que la pobresa és un problema de redistribució de riquesa i, per tant, un problema polític. Però mentre els governs i les societats, en general, no posem fil a l'agulla per solucionar-lo definitivament, les diferents administracions hi fan front a través d'instruments per gestionar els ajuts per necessitats bàsiques. Un d'aquests ajuts és la targeta Barcelona Solidària de l'Ajuntament de Barcelona. Marta Ballesta, bona nit. Bona nit. Que és aquesta targeta que portes a les mans. En què consisteix? Doncs és una targeta moneder que es carrega amb l'import de l'ajut que els serveis socials determinin en cada cas i que permet als beneficiaris comprar en una xarxa d'establiments adherits. Però no tots els establiments. Aquesta targeta només funciona en aquells que tenen la categoria d'alimentació dins la classificació SENAE, la Classificació Nacional d'Activitats Econòmiques. Com us podeu imaginar, el seu funcionament és força senzill, és més ràpid que haver d'anar en persona, no?, a buscar l'import. Es carrega automàticament al cap de 3 dies que s'hagi prescrit l'ajut, s'avisa per SMS a l'usuari i, a més, també doncs, es pot consultar el saldo en tot moment en els caixers automàtics, tot i que no permet retirar diners. Aquesta targeta és només per comprar. L'any 2016, per fer-nos una idea, per aquesta via es van tramitar gairebé 5.000 ajuts per valor de més de 800.000 euros. Marta, i per què s'aposta per aquest sistema en lloc de distribuir directament els aliments a les famílies o les persones afectades? Diversos motius. D'entrada, i potser el més important, és el d'evitar l'estigmatització. Amb aquesta targeta, l'usuari pot anar a comprar i triar com qualsevol altre ciutadà. A més, d'aquesta qüestió també doncs, més fàcil, pot accedir a una sèrie de descomptes en molts d'aquests establiments que tenen previstos en el cas de productes més bàsics. Facilita també el control i el seguiment de les despeses, perquè es fa un seguiment amb l'usuari de com s'han gastat aquests diners, no?, i com es va evolucionant. A més, també ajuda a teixir una xarxa de sinergies entre les persones, les entitats i les empreses que tenen aquí, per exemple, una via per reforçar la seva responsabilitat social corporativa i, a més, potser no perdre uns clients que haguessin perdut per aquestes dificultats econòmiques. És una visió que és la que està implementant l'Ajuntament a través d'aquesta targeta, però que també tenen altres entitats com Càritas. De fet, per això hem portat aquest cartró de llet, que, si us hi fixeu, no és un cartró de llet, sinó que és una guardiola. Parlant amb la Mercè Darnell, que és la responsable del programa de necessitats bàsiques de Càritas Diocesana de Barcelona, em deia que és molt important seguir treballant en un canvi de mentalitat, deixar una mica la visió paternalista, deixar de tractar les persones en situació de pobresa com si no fossin capaces d'anar a comprar al supermercat i triar, i sobretot com si no fossin responsables a l'hora de fer-ho, no? Per tant, em deies que a vegades sembla que siguin delinqüents, no?, i que per això els hi haguem de donar el menjar directament. Ella m'insistia, per tant, que la donació d'aliments té sentit en una situació d'emergència o en el cas de que sigui amb l'objectiu d'evitar el malbaratament, que va ser l'origen del Banc dels Aliments, però que no té sentit en una ciutat com Barcelona amb els supermercats plens de productes. Més enllà d'aquesta targeta i el que representa, quins altres sistemes existeixen per cobrir les necessitats bàsiques de les persones que estan en situació de pobresa? Hi ha diverses vies, diversos programes, i és important també remarcar en aquesta qüestió que es treballa i s'estudia sempre cas per cas. Per rebre qualsevol tipus d'ajuda s'ha de passar per algun dels centres socials. A Barcelona n'hi ha 40 i és allà on amb els treballadors socials es crea un pla de treball específic per a cada usuari del que se'n fa un seguiment, perquè l'objectiu de qualsevol intervenció és que aquella persona deixi d'estar en aquesta situació i, per tant, deixi de ser dependent. A part d'aquestes ajudes directament econòmiques, hi ha, per exemple, els àpats a domicili, en el cas també de la qüestió alimentària que avui estem comentant, sobretot pensats en casos de gent gran, també per a la gent gran sense una xarxa familiar, els àpats en companyia, la xarxa també de menjadors socials, 18 a Barcelona, més de 1.500 places, i encara altres qüestions que potser també podríem citar, com són les ajudes per les beques menjador, que reben moltes famílies, o altres programes com el Barcelona Salut als Barris, que també pretén millorar l'alimentació en els barris més desfavorits. Gràcies, Marta.